Què et passa, Ferracotxe? Collons, que s'estan fent unes proves de piragüisme de superputa mare. Què et passa, Ferracotxe? Dos minuts i tres quarts de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1, som la segona hora, un equip d'investigació que fa riure, que també podeu tornar a escoltar la remissió de la matinada o a qualsevol hora del dia. Sobretot avui, avui que ens interessa moltíssim què passa en aquest fòrum de fòrums, visitem Foro Coches amb en Jair Domínguez. Doncs hi havia molts temes candents avui, per exemple el de Yo en casa meo sentado. I no eres el único. I no eres el único. M'ha agradat molt la resposta d'un senyor que diu: no te roza la polla con el mármol, sobretot en les meades mañaneras con el Nardo Caballero. I com que tot anava pitjor... Però quina millor... prosa tan elegant per això, per parlar d'una cosa tan barruera. Podries repetir la resposta, sisplau, que me l'estic apuntant? I com ho haries? Sí. Espera, perquè ho acabo de perdre. De l'emoció se m'ha esborrat tot Google directament, eh? Sí, quan... Ho he trobat tan exquisit. Exquisit, ho ha dit, eh? Con la trempera mañanera con el Nardo Caballero. Molt bé, fantàstic. Ha sigut extraordinari, però com que tot anava a pitjor, he dit, anem a agafar un tema més apte per tots els públics, perquè això és terrest d'un bastó. T'ho agraïm, perquè de vegades s'ha titllat aquesta secció d'anar fins al límit i fins tot traspassar-lo. Sí, no, i no ho farem, perquè és molt aviat encara. El tema d'avui de Foro Coches que més polseguera ha aixecat és... ¿Es Gandalf un farsante y un mago de mierda? Ha anat molt per feina, eh? Ha anat molt per feina, s'explica... Escolta, he vist les pel·lícules, sí. En principi aquesta pregunta té una resposta clara i és no. Sí, però escolta, el tio s'ha currat 10 pàgines d'explicacions amb vídeos extrets de totes les pel·lícules, totes les de la saga i les del Hobbit. Ai, va. Molt fort, eh? Bé, si està documentat i argumentat, sí, escoltem-ho. Està bastant argumentat. Sí, sí. Ara, l'argument... us he fet un petit resum de 4 línies, perquè era com, no sé, un text molt llarg. Diu: lo único que hacen todas las películas, como mucho, es meter un chispazo con el bastón y saca una luz y los enemigos se cagan, por ejemplo, en el abismo de Helm. Contra el bicho rocoso de fuego de Moria, posiblemente su mayor magia la mostró. Ay, pero lo único que hizo fue un escudo que lo partió enseguida el Balrog con su espada rocosa. Le duró cero el escudo de mierda. Sí. O sigui, a més, acabava de dir allò de no puedes pasar! Sí. I el monstru que diu que no, mira, te vas pa abajo. Que no, mira, te meto un puño i ja està. Ja ho doncs clar, fa una llista de tots els poders i tal, i el primer forero que entra li diu: te has dejado lo de encender piñas sin mechero. Això és veritat. És veritat, i de parlar amb les papallones. Sí, que és un poder. Ai, sí, que parla amb les papallones i llavors arriben les àligues gegants i ho arreglen tot. Sí, senyor. Sí, a senyor. Totes les pel·lícules. A totes. Si hi ha algun problema, vinguin les àguiles, no? Ja, un altre forero, la segona resposta és molt... Bueno, va directe al gra, diu: és una pel·lícula. I s'acaba ja la discussió, no? Un altre, diu: ¿a cuántos Balrogs te has cargado tú, payaso? Tú estás aquí en el foro tirando bilis y pajeándote mientras él está en su casa de la Tierra Media follándose putillas y contando billetes. Bueno, aviam... Però vols dir que es guanya molt bé la vida, un mag com Gandalf? No ho sé. Un tio que va amunt i avall acompanyant a gent, és una mica un tour operator de la Terra Mitja, no? Sí, i algú ho explica, perquè aquí ens estem... clar, diuen el mago, Gandalf el brujo, el blanco, el gris, no sé... Entra un senyor que ja és un entès en matèria, Foro Coches, i diu: Gandalf es un maiar, no un mago. Está puesto en la Tierra Media para equilibrar las fuerzas del bien con las del mal. Ah. Por eso solo puede intervenir cuando sea estrictamente necesario. Ara s'entén més i per què apareix quan apareix i és el que encarrega les missions i aquest anell ens està donant molts mal de caps, heu a tirar-lo per allà pel volcà aquell. Sí. Aviam, Víctor, que tampoc cal sentir tota la banda sonora, eh? Que és que ara ja quan entretenia ja... Aviam si em quedaré dormit aquí fent la secció. Ara, home, una mica de tralla, com pitos, ara. Això, súbelo! Doncs clar, després d'aquesta explicació... Hauríem de fer el programa sempre així, a tota castanya. Jo crec que sí. Vamos con Foro. Un altre senyor diu:
¡Ya, ya! Y en la peli del Hobbit, de baixa, cuando los enanos le preguntan que cuántos dragones mató de joven, de alta, se hace el fumao para no contestar el cabrón. Y comencen ya a atacar muy directamente a Gandalf. Un tío diu, ese tío no ha pisado una mazmorra en su vida, farolea con sus ítems chapuceros, pero te saca un dragón y tu linterna no te sirve de nada, barbas. Però el van enviar en aquella presó a dalt de no sé on. Sí, ah, sí, que no podia sí. ni pujar ni baixar ni res. Sí, era una cosa molt rara. Bé, un altre diu, mucho Gandalf, pero luego viene Harry Potter y le pega un navajazo y no hay magia que le salve. Harry Potter, un altre mag que és bastant farsant, eh? Un altre, doncs, espereu. No sé quantes pel·lícules es passa i només l'únic truc que li veus fer és arreglar-se les ulleres. Com a molt, i no ho fa ni ell. Oculus reparo. Sí, sí, sí. Ja està. En el món de Harry Potter, un altre senyor ha dit una cosa ja molt argumentada, diu, jo creo que Gandalf perdería una batalla hasta con Ron Weasley, pero no cuando Ron está a mitad del tocho del séptimo libro siendo un macho alfa que fornica con Hermione mientras Harry se mata pajas, no. Me refiero al Ron del primer libro cuando entra en Hogwarts y la peña se ríe de él de lo paquete que es. Pues incluso ahí Ron se folla a Gandalf. Déu-n'hi-do, eh? Quina consideració que tenen per en pobre Gandalf. Ah, terrible. Un altre senyor ja el defensa dos. Els dos últims el defensen. Un diu, te mete un meco que te revienta. És molt alt, eh? Molt, sí, és molt alt. Molt fort, i amb aquell bastó. I va molt lent, però després demostra una agilitat increïble. Sí, és allò dels avis que de cop i volta pim-pam, sí. No? Sí. No saps com s'ho han fet, no? I l'última... Tant ell com l'altre, eh? El Saruman. El Saruman també. Que també està gaga i de sobte quan s'ho fan unes tombarelles sí, senyor, i amb sí, el bastó va repartint estopa, que no veig. I a més és cantant de death metal. No oblidarem mai això. Mai, mai. Sí, bé, l'última resposta, com sempre, hi havia alguna referència a la família. Miras... Tío que digo, mira si es buen mago que le ha hecho un hijo a tu madre y no te has enterado. Gairebé li fa un pareado, eh? Excel·lent, nois. Doncs res, aquest és el panorama que ens hem trobat avui a Foro Coches, el tema sobre les qualitats de mag que tenia Gandalf i que ens ha portat en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. De res, nois. Sí, sí. ¿Qué quieres, abuelo? Ahí debajo. ¿Qué es ese bastón? ¿A ti qué te parece? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?